agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Rondo Ultimate tiene una mayor eficacia, con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar, teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor patrocina el magazín diario de Telesafor. Hola, molt bona vesprada. Estem així en el Jardí de la Casa de Cultura de Gandia, la Marquesa. Per què estem així? Perquè durant aquests tres dies estan desenvolupant-se les jornades tècniques amb un programa de formació per al reconeixement, coneixement del patrimoni cultural i natural de Gandia. I és que sabem que estem en una de les destinacions turístiques més importants de tot l'estat espanyol i això és perquè així tenim valor patrimonial, valor turístic, i hi ha molts sectors professionals lligats a aquestes matèries, a aquests àmbits. Anem a conèixer al detall la importància d'aquestes jornades i com estan desenvolupant-se, i ho fem amb les persones que m'acompanyen com a tècnica de turisme cultural, Marina Sant Martí. Marina, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també tenim amb nosaltres l'arqueòleg municipal de Gandia, de l'Ajuntament de Gandia, Joan Negre. Joan, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, esteu desenvolupant les jornades. Deia jo, són unes jornades tècniques. I en tècniques jo crec que diem molt, no? Perquè estem parlant de diferents perfils professionals que estan beneficiant-se d'aquestes jornades, no? Exacte. Les jornades van dirigides, és un programa de formació per posar en valor els recursos culturals, patrimonials i naturals de la nostra ciutat. I la idea va dirigit als agents turístics, agències de viatge, empreses de turisme cultural, guies oficials, estudiants de turisme, perquè aprenguen, no?, el valor, no?, i la riquesa de la mà de tècnics especialistes per a construir un relat verídic i fiable, però al mateix temps donar-los ferramentes per a que ells també el facin propi i construïsquen, diguem, la seva pròpia visió, que és la diversitat, diguem, aporta... Una diversitat que Joan fa que estiguem en un dels espais més rics, no? I això suma com a destinació turística, però cal posar en valor tota aquesta riquesa tan variada que comentava en aquest cas Marina. Sí, exactament. Gandia, ja ho sabem, és un destí que té unes platges i un turisme de sol i platja impressionant, però també tenim la voluntat d'oferir complements, no una alternativa, una cosa o l'altra, sinó complements a aquest turisme familiar de sol i platja, de tantes activitats que es poden fer en aquest àmbit i complementar-ho amb el medi ambient i amb el patrimoni, que d'això Gandia sabem que n'anem ben servits. Com ha estat el preparat? Perquè són les primeres jornades d'aquest tipus que es realitzen tan completes durant tres dies, no? Sí, la idea, jo crec que un aspecte a destacar és la col·laboració entre departaments, és a dir, patrimoni, medi ambient i turisme s'han unit per a organitzar aquestes jornades i posar-les i que es puguin realitzar. I això crec que els esforços de tots sumen i és important, no?, que hi hagi aquesta comunicació i aquesta relació entre departaments per a impulsar aquest tipus d'oferta cultural. Un altre aspecte que cal destacar és que la idea que tenim és que l'administració pública i el sector privat col·laboren i treballen conjuntament per a impulsar aquesta oferta que tenim de moment un poc escassa de turisme cultural i que vagin de la mà per a veure si a poc aconseguim que Gandia també sigui
tingueix una oferta real, no, de productes de turisme cultural. Pel que fa al contingut de les jornades, per exemple, si ens fixem en la primera jornada, que va ser el dimecres passat, hi ha molta qüestió pràctica, per dir-ho d'alguna manera. N'hi ha rutes, fins i tot, que es fan, que no només és discurs, sinó que també es xafa per a conèixer. I coneixent és quan es posa en valor, no? Exacte. En rutes concretes. La idea era fer una formació teòrica al matí i després aquest contingut que s'ha explicat es posa a la pràctica, és a dir, per les vesprades es fan visites als espais que s'han posat en valor. Mm. El dimecres es va fer centre històric i el grau, sí. I després dijous i divendres farem la Alqueria del Duc i el Castell de Bairén i el Moravit i el Parpalló. Mm. Bueno, i en aquestes dues jornades, vinem al programa, Joan Negre, estàs al capdavant d'algunes de les jornades perquè parles del Parc Arqueològic del Castell, de l'Alqueria del Duc, també en aquest cas de la Cova del Parpalló, del Moravit. Coneixes molt bé, per exemple, pel que fa a la primera, l'Alqueria del Duc, història d'un edifici entre Aiguamolls i Ullals. És un espai, podríem dir, únic, l'Alqueria del Duc. Sí, l'Alqueria del Duc és un espai únic i, a més, tota la recerca que s'ha fet i que, desgraciadament, no ha vist la llum al llarg dels anys. És un edifici prou desconegut a l'hora de la veritat, a pesar de que es van fer en els anys 90 diverses intervencions molt ben fetes i molt interessants, amb resultats molt interessants, que ara presentarem així també perquè tota la gent intente conèixer de la millor manera, de primera mà, tots aquells resultats i aquest discurs més clar d'allò que estan visitant. Però també crec que en general el meu paper és un poc el reflex de diversos anys, ja prou anys de faena en quant a la posada en valor dels elements patrimonials de la ciutat de Gandia. És el Parc Arqueològic del Castell de Bairén, és també el Moravit, que són dos elements que hem actuat amb els fons FEDER, però és també la Cova del Parpalló, sobre la qual es va actuar fa també pocs anys, també l'Alqueria del Duc, que ha estat renovada i que s'ha actuat també sobre el seu entorn, però és al final el reflex de molts anys de faena de l'Ajuntament de Gandia al darrere i és el mateix cas que succeeix amb el medi natural. El medi natural tenim dos grans centres d'interpretació, com són l'Aula Natura de la Marjal i el centre d'interpretació Parpalló-Borrell, al costat de la Cova del Parpalló, i aquests dos centres també són el reflex de molta faena tècnica de l'Ajuntament feta per a posar en valor tots aquests recursos que finalment puguen convertir-se en un producte turístic també, com hem dit, complementari al sol i platja. Tots aquests esforços de l'última dècada, podríem dir quasi, és el que ara comença a veure la llum i també és molt important destacar que no és una tasca que ja haguem acabat. El Parc Arqueològic del Castell de Bairén li queden molts anys de faena per davant i ara mateix estem començant amb la Torre dels Pares, per exemple, o amb l'Alqueria de Martorell. Són altres elements que també podran unir-se a tota aquesta oferta i que bàsicament el que ens parla és d'un ajuntament implicat en la conservació i en la posada en valor del seu patrimoni tant mediambiental com cultural, històric, per a que tota la ciutadania pugui gaudir-ne. Clar, estem fent el repàs, Maria, de diferents productes, productes no, sí, recursos històrics que són una completa eina turística. I això, el ventall és ampli i complet pel que fa a l'àmbit territorial de Gandia. Clar, ahí és on entra el Departament de Turisme, perquè Patrimoni posa en valor aquests recursos i, diguem, des de Turisme hem d'ajudar-los en la promoció i en la difusió d'aquest patrimoni i fer-lo accessible per a que la gent el pugui visitar. La idea principal de les jornades és formar a guies locals i a agències i empreses de turisme cultural per a intentar generar una oferta de visites guiades per iniciar aquest coneixement, no, de recursos, perquè no és el mateix anar al Castell de Bairén i que no te l'explique ningú, que te l'explique un guia que sap del que està parlant i que li dona el valor que té aquest recurs i te'l pot transmetre. No? Mm. Aleshores, des de Patrimoni ja s'està impulsant unes visites guiades cada setmana, des de Turisme anem a intentar a veure si en aquestes jornades a posar en contacte professionals podem generar una oferta i ajudar-los a promocionar
i explotar turísticament aquests recursos, perquè al cap i a la fi el turisme és, és una economia i que millor que generar economia local amb empreses de Gandia que es dediquen a eixa, Gandia de la comarca, que es dediquen a, o intenten generar i impulsar aquest tipus d'oferta de turisme cultural, pues aquí estem per a intentar entre tots tirar endavant. Clar, i aquest bon exemple el tenim el més recent i veiem els resultats que està tenint és aquest castell de Bairén amb les visites guiades que cada vegada continua l'interès per acudir acompanyats per el guia. Ahir tenim, per exemple, el col·laborador d'esta casa, Vicent Lloret, que van rebent a grups i grups i grups, es manté l'interès per veure el castell de Bairén i el que diuen, no? les pedres que estan allí. Sí, la veritat és que el Parc Arqueològic del Castell de Bairén ha sigut un dels grans èxits, que com hem dit és un treball en procés encara, és en progrés, estem encara ahí perquè falta molta feina per fer. Ja, això ho he comentat altres vegades, hi ha aproximadament un 10% del castell excavat, queda molt per excavar, molt per descobrir, i pensem que cada cosa nova que va apareixent és un nou recurs que va creant-se. La gent que vaig enguany a veure el parc arqueològic, l'any que ve voldrà tornar a anar perquè n'hi hauran coses noves que veure i novetats que conèixer. I no només això, sinó que la visita al castell fomentarà també podríem dir una certa circularitat entre els visitants i les visitants que venen a Gandia per poder veure també el museu arqueològic on es trobaran les peces de que vagin apareixent en aquests jaciments, visitar també el Palau Ducal on també es pot conèixer el patrimoni primera mà, fer esta ruta per el centre històric que ha presentat Estela Pellicer en aquestes jornades, anar a visitar el Grau. És un peix que es mossega la cua al final, perquè en el moment en el que introduïxes aquesta llavor d'interès per el patrimoni a la ciutadania se la fa seua i vol conèixer més, té una certa voracitat per conèixer cada vegada més patrimoni, més novetats, i no és algo que estiga relacionat únicament amb la gent que ens visita, és fins i tot la nostra ciutadania. La gent de la Safor està desitjosa també de conèixer el patrimoni de tota la comarca i especialment el de Gandia, perquè sortosament en tenim molt d'històric i de mediambiental. Sinó que n'hi ha que intentar des dels ajuntaments, des de les administracions públiques en general, el que hi ha que fer és intentar canalitzar tots els esforços possibles per donar, oferir a la gent aquest tipus de recursos i aquest tipus de necessitats que la gent té a nivell cultural també. Afortunadament cada vegada són més les persones que tenen en compte aquest criteri històric, cultural, a l'hora de triar una destinació turística en el seu calendari. I clar, aquestes jornades demostren, Marina, que són diferents línies de treball, perquè sí, està molt bé anar a fires, com pugui ser la fira de Fitur en Madrid, però també aquest treball un poc més intern, no? Que després és a l'exterior, i es manté el que comentaves tu abans, aquesta barreja d'iniciativa privada pública, que és una de les moltes línies de treball que n'hi ha, fires, reunions tècniques... Exacte. És molt important el paper dels tècnics, els professionals que es dediquen del sector turístic, perquè ells són realment els que van a ser els que reben els nostres visitants, van a ser els ambaixadors de la nostra ciutat. Van a vendre, podríem dir, l'oferta. I si aquestes persones estan ben formades, coneixen el que estan explicant i transmeten, si els agrada i els entusiasma això, ho transmets i la gent té ganes de més, el que deia Joan, no? Té ganes de descobrir més. Aleshores, és molt important, ells estan molt contents també perquè ha sigut una manera de conèixer, i hi havia alguns que es coneixien, però hi ha molta gent que no es coneix. Aleshores, està molt bé, van fer una sessió de networking, sí. Val? Aleshores, d'una manera, en taules fent un cafè, xerrant, presentant-se, no? Descrivint una miqueta quina era la seva activitat, per què es dedicaven al sector turístic, què podien aportar, quins eren els seus punts forts, no? El seu valor afegit i què podien oferir. Aleshores s'han conegut entre ells i esperem que també es creen sinergies i col·laboracions entre ells per anar de la mà tots junts i a poc a poc
construint i potenciant el turisme cultural. Perquè hi ha molta feina per fer, perquè hi ha molts aspectes per dinamitzar, no?, perquè fa el turisme cultural, afortunadament. Sí, sí, això és un inici, vull dir, esperem que vagi més i hem triat quatre, diguem, rutes o visites per posar en valor certs espais, com per suposar el Castell de Bairén, però el centre històric, Palau Ducal, el Grau, que creiem que és important, i la Cova del Parpalló i el Moravit, que també és un element patrimonial nou per descobrir, però això és un inici i esperem anar més enllà i a poc abarcar més espais, més coses i oferir i que vagin creant-se més productes que puguem després també implicar, per exemple, als hotels, a la restauració i crear una miqueta de xarxa per a que tots siguin punts d'informació turística i entre ells s'ajuden i oferisquen als nostres visitants una oferta complementària que és un valor afegit al cap i a la fi al servei que puguis oferir des d'un restaurant, un hotel, i aquesta és la idea. Oferta variada. Exacte. I la història, la cultura, el patrimoni té un pes específic molt important pel que fa a Gandia com a destinació turística. Marina Sant Martín, Joan Negre, moltíssimes gràcies, enhorabona per aquesta iniciativa que això pues acaba afectant positivament al conjunt de la societat i també és d'ací, també posem en valor i coneixem encara més tot el que és el nostre patrimoni. Moltes gràcies. A tu, Dani, moltes gràcies. Gràcies, Joan. Moltes gràcies, Dani. Posem nosaltres ja al punt final des d'ací, des del Jardí de la Casa de Cultura de Gandia, ja sabent, seguirem parlant de turisme cultural, de turisme del nostre patrimoni, que és compatible perfectament amb el turisme de sol i platja, però el turisme cultural cada vegada més present. I d'això s'ha parlat de valent en aquestes jornades tècniques. Posem ja el punt final. Gràcies per estar ahí. Bueno, posem el punt final amb una nova, l'última actuació. Ja sabent que durant tota la setmana i avui és l'últim vídeo, 5 dels 12 col·legis, centres escolars que han participat en el projecte d'aprenentatge musical musicalitzat, que ells des de l'Ajuntament de Gandia, 5 d'aquests col·legis han fet un vídeo, han gravat un vídeo amb una versió d'una de les peces més conegudes, més famoses, de La Revoltosa. I avui és l'última entrega amb el centre escolar que també ha participat, que ara van a disfrutar tot seguit d'aquesta versió que ha fet. Que passen bon cap de setmana. Hola, som el Cole Cervantes i anem a representar el duo de Felipe i Mari Pepa. Oh!
Des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona! Bé, hem vingut avui a parlar d'un problema, almenys des del meu punt de vista és un problema, que no és altre que el tractament de la matèria orgànica, de les restes vegetals, dels horts, que per qualsevol motiu s'han de transformar, s'han d'arrencar, normalment per fer una nova plantació o per deixar-ho net, que es diu. Moltes vegades, com en el cas que estem veient, s'arrenquen el cultiu precedent, en el cas eren tarongers, ve una retro, va arrencant soques, troncs i branques, s'amontona amb l'objectiu d'un dia vindre i cremar-ho. I en aquest procés d'arrencament a maquinària i crema desapareix el cultiu i d'una manera senzilla podríem reiniciar el nou cultiu. Bé, este seria el procés tradicional, però hem de tindre en compte que la crema de matèria orgànica és un fet negatiu per al conjunt de la naturalesa, per al medi ambient en general, perquè la crema de qualsevol objecte produeix fum i en aquest fum s'aporta a l'atmosfera CO2, que ja sabem que és el causant del canvi climàtic. Per altre costat, la crema de la matèria orgànica empobreix el sòl a la llarga, perquè hi ha una pèrdua de matèria orgànica, que és l'element fonamental que, diguem-ne, que dona categoria de fertilitat als sòls. Quan més matèria orgànica té un sòl, més fèrtil és. I per via contrària, quan un sòl és pobre en matèria orgànica, és un sòl pràcticament inert o fèrtil que s'ha de conrear a través d'artificialitat, adobs sintètics, nitrogen, fòsfor, potassi, etc. Bé, el fet és que la crema d'estos residus voluminosos vegetals provenient del sòl és tradicional, és contínua i causa uns efectes negatius també per a la població, perquè quan es crema això es produeixen fums que per a les persones no és sa, diguem-ne, sobretot per a les persones que tenen asma o per problemes respiratoris, complica la malaltia. Per altre costat també, moltes vegades es crema grans volums de restes vegetals en llocs propers a carreteres, camins, la qual cosa dificulta també el trànsit i pot provocar accidents. Què caldria fer? És difícil transformar l'statu quo, el que ja es fa, però podrien haver propostes per part dels estaments públics, ajuntaments, mancomunitats, conselleries, la Generalitat. Podria facilitar el transport i tractament d'aquests residus, d'aquesta quantitat ingent de matèria orgànica que es crema. Com ho faríem això? Pues, no sé, seria semblant al que passa amb els voluminosos, a les andròmines domèstiques. Tu tens una nevera, tens una rentadora, tens un sofà que no el vols, pues, telefones a l'Ajuntament pertinent, passen, te'l recullen i se l'enduen. Perquè és una de les obligacions que tenen els ajuntaments amb les persones que paguen els impostos. Així caldria fer alguna cosa semblant. Hi hauria que buscar eixida a esta quantitat de matèria vegetal que podria reciclar-se alguna part d'ella, fer compost, altra part d'ella podria utilitzar-se per escalfar cases, per a llenya de barbacues, etc. O bé simplement com a per a omplir llocs que s'haurien de restaurar, com per exemple pedreres. Ara està en voga la recuperació de la pedrera de la Safor, allí cabrien milers i milers de tones d'aquest tipus de residu vegetal voluminós.
des de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació de València, impulsem l'estratègia Reacciona. La convocatòria per ajudar econòmicament als municipis valencians en la mitigació i l'adaptació al canvi climàtic amb una dotació de 16 milions d'euros. En aquesta primera fase, invertim en la certificació energètica i l'autoconsum dels edificis municipals, la redacció de plans locals de gestió de residus i de projectes de vies de ciclovianants, la millora del cicle integral de l'aigua i el programa 50-50 en les escoles públiques. És l'hora de reaccionar contra el canvi climàtic. Reacciona! Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados. Lagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos. Disponemos de pastillas enraizantes para plantones y hortícolas. Consulta sobre tratamientos para plagas, los mejores abonos ecológicos. Tenemos todo tipo de herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjas, frutales, plantas hortícolas, plantas tropicales, aguacates, previa reserva. Somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Round of the Ultimate. La solución definitiva contra la coniza. Round of Ultimate tiene una mayor eficacia. Con un perfil ecotoxicológico mejorado aportando la solución definitiva para el control de las malas hierbas. Agrosafor, calle Palmera, polígono industrial de Miramar. Teléfono 962 80 20 87. Agrosafor, la solución a tus tierras y tus cosechas sanas. Agrosafor ha patrocinado el magazín diario de Telesafor.